Bona tarda. Benvingudes i benvinguts. Avui comencem un cicle de webinars sobre uns webinars que són un homenatge a la primària, un homenatge a tots aquests 2 anys que hem viscut amb la Covid, amb totes les coses que hem après, totes les coses que ens van sorprendre al principi. I després farem tres primers webinars que ens farem una miqueta les experiències que hem vingut a diferents equips, que avui començarem amb 7. I després l'últim webinar serà un webinar de futur, de cara a futur, de quina primària volem i què és el que farem més endavant. No? Per presentar-nos, avui comencem amb la Yolanda Lejardi, que és la directora gerent de l'ICS, i l'Ariadna Mas, que és la directora d'atenció primària, que és el més important de l'ICS, i ens faran una miqueta una presentació de la webinar. Us deixo i ens presenteu i després seguim. Molt bé, moltes gràcies, Cristian. Doncs benvingudes totes, tots. Moltíssimes gràcies per connectar-vos avui, un dia especial, perquè comencem, com deia el Cristian, fem ja, no?, 2 anys d'una de les etapes, doncs, més complicades que hem viscut nosaltres aquí a l'ICS, que heu viscut a l'atenció primària, que heu viscut als hospitals i que, en definitiva, hem viscut tots com a ciutadans. Pensàvem que era un moment important, doncs, per parar una miqueta, per fer balanç, no? Per fer una mirada una mica retrospectiva de tot allò que hem fet, que ha estat moltíssim, però no amb una mirada nostàlgica, sinó amb una mirada, el primer de tot, d'agraïment i de reconeixement a tota la tasca que s'ha fet en els hospitals i en els centres d'atenció primària, en tots els serveis de l'atenció primària que tenim a l'ICS, que tenim a la nostra institució. Però, a més, aquesta mirada de reconeixement de tota la feina que hem fet i també de mirada de futur, perquè no només hem fet coses, sinó que hem après moltes coses durant aquests 2 anys. I aquestes coses són les que volem, no?, recuperar i emportar-nos-en per projectar-nos amb la primària de present i de futur que tots volem i de la que tots durant anys hem anat parlant, seguim parlant i amb la que ens volem encarar. I per tant és molt important també fer aquesta mirada des de la lliçó apresa. Vull donar les gràcies especialment a l'Ariadna i a tot l'equip de la Direcció d'Atenció Primària i a la direcció que no està aquí present, de Direcció de Comunicació, amb el Guillem i tot el seu equip, per fer possible aquest muntatge que, com deien, iniciem avui. I sobretot també donar moltes gràcies a la gent que ha vingut avui i que ens acompanya, el Cristian el primer, per decidir acompanyar-nos i fer de conductor, i a tots els equips, perquè és molt important que avui també ho expliquem de primera mà, no? O sigui, ho expliqueu els que heu estat els protagonistes de totes aquestes experiències i de tot el que hem après i com ho hem fet, heu estat vosaltres tots els protagonistes. I, per tant, moltíssimes gràcies. I, Ariadna? Doncs res, una mica ja el que heu explicat, no? Ens fa molta il·lusió, realment, parar a fer aquest reconeixement als professionals. Jo i Yolanda, aquest dia preparant el webinar aquest primer amb ells i després els que vindran, doncs només puc dir que orgull de professionals, orgull d'equips de l'ICS, de veritat. Veureu que el document, i avui especialment que avui ens centrem en la primera onada, doncs realment et transporta amb el temps. Hi ha coses que ja havíem oblidat i que crec que és molt important que no oblidem. Com deies, hem passat potser pel pitjor moment, no?, com a sanitaris fins ara, no? I realment és important que quedi aquest document, aquest registre que quedarà per sempre i que quedi molt valor tot el que s'ha fet de la primària, que com veureu no hem estat tancats, hem estat pal de pallet de tota aquesta Covid, de l'atenció a la Covid en el sistema. I jo crec que no hem rodat molt gaire, però sí que orgull de professionals, orgull d'equips i orgull d'amics. Endavant, doncs. Bé, doncs, començarem amb els primers dels primers, no? El d'Igualada, no? Que van ser els primers que els van tancar tots. Hem demanat a tots els ponents o als narradors, no? Perquè tot el que ens explicaran no només són coses que han fet, sinó tot històries humanes, no? Ens explicaran què és el que han viscut i què és el més important, el que tenim més a la primària, que són les històries humanes, no? Aleshores, hem demanat que ens portin un objecte que simbolitzi alguna cosa de totes les seves vivències que ens explicaran, no? En primer lloc tenim el Xavi Cantero, que és metge família de l'EP d'Igualada Urbà, no? I que per això deia que són els pioners. I què ens aportes, Xavi? Bé, això és, com veieu, és una cinta perimetral, vale? No és una cinta de gimnàsia artística, és una cinta perimetral que entendreu per què la porto, no? I per què va significar per nosaltres tot el tema del confinament perimetral. Molt bé.
Doncs vinga, us deixo amb el Xavi. La cinta. L'agafo. Bé, en primer lloc, agrair que l'Institut Català de Salut ens hagi convidat a parlar del sentiment de lo que vam patir tant a Igualada com a la Conca d'Òdena. Jo em sento representant de tots els professionals que en aquell moment vam estar lluitant davant d'una situació absolutament desconeguda com era la malaltia per coronavirus, el Covid-19, i no només representem a la part mèdica, sinó també hem de pensar en infermeria, en l'atenció als usuaris, als TCAIs, farmàcia, tots els professionals de manteniment, de la neteja, treball social, i no em voldria deixar ningú. Jo penso que m'agradaria que es sentissin identificats amb les paraules i amb els sentiments que jo aporto. En el nostre cas, tot comença amb el dia 12. Jo el dia 12 estic treballant al CAP. Vam estar treballant al CAP a tarda, era un dijous a la tarda, jo feia jornada de tarda, estava treballant amb la meva resident de quart d'any d'aquell moment, la doctora Alguacil, i va passar una situació, la veritat, que ens va cridar molt l'atenció, que era cap allà a 7:45, 8:45, comencen a sonar els mòbils, els missatges de WhatsApp o d'altres aplicacions, però com molt a la vegada, no? Els que estàvem allà, inclús sentíem a les habitacions del costat. Agafem els mòbils perquè ens va cridar molt l'atenció de què és el que estava passant, i a l'obrir el mòbil el que vam veure és que ens estaven avisant de que a l'alcalde d'Igualada, el senyor Marc Castells, juntament amb la resta d'alcaldes d'ajuntaments de la Conca d'Òdena, estaven informant a la població en directe de que a partir de les 12 de la nit es feia el confinament perimetral de tota la Conca d'Òdena. La Conca d'Òdena afecta a diferents municipis i a diferents àrees bàsiques de característiques urbana, semiurbana i rural, amb una població aproximada d'uns 70.000 habitants. Pleguem amb aquesta marxa, amb aquest cap, no?, de què està passant. Jo sóc d'Igualada, visc a Igualada, a la zona nord de la ciutat, molt a prop d'una entrada-sortida de la ciutat. És impactant quan, tornant de l'ambulatori cap a casa, ens comencen a adelantar patrulles dels Mossos d'Esquadra i es posicionen davant de l'entrada-sortida d'aquesta zona, de la zona nord d'Igualada, i bloquegen aquest accés. Per mi és una experiència, la veritat, que em va impactar moltíssim i que encara quan l'explico em posa una mica la pell de gallina i, com dèiem, ens fa recordar coses que potser 2 anys que han passat, les estem revivint. Es dona la circumstància que l'endemà, el dia 13 de març, per la nit, ens toca fer guàrdia a l'Hospital Universitari d'Igualada, que en aquell moment és on estava ubicat les urgències d'atenció primària nocturnes, i en aquell moment ja ens diuen que hem de treballar amb EPI. L'atenció primària, els EPI, crec jo que els que tenim una edat els vam conèixer amb l'èbola, no sé, però gràcies, per sort, almenys a Igualada no els vam haver d'utilitzar mai. Vam fer moltes sessions de com ens els havíem de posar i de treure, però estaven allà amb un calaix. I ara van ser una realitat del dia a dia, aquests EPIs blancs, no?, tapats fins dalt. I en aquella nit va ser una nit molt intensa perquè cau la primera residència de la nostra zona, on se'ns envien 10, 12, no sé quants avis greus amb malaltia Covid, s'han de fer reanimacions cardiopulmonars, i veure el patiment, l'esgotament dels companys que estan en aquell moment fent zona Covid et fa plantejar moltes coses com professional de l'atenció primària, et fa reflexionar i dir: hem de fer alguna cosa. Jo surto el dia 13, el 14, el dissabte, l'endemà, pensant que ja aquell cap de setmana a la primària hem de poder fer alguna cosa per atendre aquestes persones, perquè aquests fluxes de malalts no desbordin, com ja sabeu que es van col·lapsar els serveis hospitalaris. El dilluns anem a treballar. No sé si estan veient les imatges. Aquesta imatge del passeig d'Igualada... Es veuen? No es veuen? Sí? Vale. Aquesta imatge del passeig d'Igualada sense ningú és una imatge real, és una imatge jo de casa meva
a l'ambulatori, al CAP, si vaig caminant, passo pel mig d'aquest passeig, que aquest passeig en hores punta, sobretot al migdia, està ple de gent gran passejant, de gent passejant el gos, de mares i pares amb els nens en aquest interval del migdia de l'escola, i veure'l d'aquesta manera, doncs la veritat és que era força desolador. Una altra imatge impactant i icònica i que jo em vaig quedar molt, doncs, molt frapat va ser, com per tot Catalunya, les muntanyes de Montserrat i la badia de Montserrat és un lloc icònic, no? És un lloc que tots hem anat, no? Per exemple, a Igualada, qui no ha anat caminant d'Igualada a Montserrat, doncs pràcticament, anava a dir, no és igualadí, però quasi, no? I arribar una tarda, després d'acabar la feina a l'ambulatori, d'aquesta feina que fèiem tan diferent, i veure la plaça d'entrada a la badia sola, sense ningú, són imatges reals d'arribar, no hem esperat que ningú marxi de la imatge. Entrar a la pròpia basílica, a l'església, sense que hi hagi ningú dintre de l'església, però realment és molt impactant. A partir d'aquí passen els dies, passen les setmanes. La setmana següent del confinament, el dia 23, muntem la carpa. El Servei d'Emergències Mèdiques de Catalunya aporta una carpa que es munta davant de l'ambulatori, que jo crec que tots tenim aquesta imatge de la carpa groga davant de l'ambulatori, on comencem a treballar, on pensem que en aquell moment és la situació idònia perquè aquests fluxos de malalts Covid passin primer per la primària, puguem atendre allà els que realment s'han d'atendre allà i els que no es puguin derivar a l'hospital amb les millors condicions possibles. Això és el dia 23 a la tarda. El 24 ja baixem l'ecògraf. Tenim la sort que tenim dos professionals, la doctora Nieve i la doctora Pérez, que saben d'ecografia pulmonar, i baixem un ecògraf a la carpa. La majoria de nosaltres no havíem fet ecografia. Jo dic sempre que les línies A, que són les línies normals de l'ecografia, no les veig fins un any més tard, i això és una realitat que la veritat, doncs a mi m'ha impactat moltíssim. Tenim la gran sort de que el grup de treball d'ecografies de la CANFIC en 4 dies, o sigui, baixem l'ecògraf el dimarts i el divendres ens munten un curs express per la Conca, on participem en aquella primera edició uns 40 i escaig professionals, i després arribem pràcticament a la 80ena de professionals d'una manera superràpida. I això, doncs, per què ho fem? Perquè llegim en aquest procés d'elaborar circuit i protocols de primària que no estaven fets. Penseu que la Conca és l'epicentre de la pandèmia en aquell moment. Per tant, no hi havia, o sigui, el que pogués escrit de la primària de la Xina o de França o inclús d'Alemanya era molt diferent, però sí que llegim que a Itàlia hi ha un grup molt important de professionals d'atenció primària que diuen que l'ecografia és superimportant per poder diagnosticar de manera precoç aquesta malaltia. Van passant els dies, passen les setmanes i realment arriba un Sant Jordi diferent. Tenim molt recolzament de la població. Hi ha un fotògraf d'Igualada que ens munta un vídeo del Sant Jordi superxulo, que amb aquesta base musical del Sant Jordi diferent. La veritat és que la població es volca, per Setmana Santa ens porten mones, xocolates, bueno, la veritat que una miqueta de tot. I certament, hi ha una dada transcendent per mi, i és que el 3 d'abril del 2020 complia 50 anys. Com podeu comprendre, la meva manera de com havia pensat que compliria els 50 anys prepandèmia no era aquesta que surt a la imatge, que és real, és un divendres a la tarda, coincideix que és divendres a la tarda, jo em tocava treballar fent atenció Covid dins de la carpa, però vaig tindre la gran sort que la vaig compartir amb la meva primera resident de Medicina de Família, la doctora Onieva, i la meva resident de quart any d'aquest any, la doctora Alguacil, i em munten aquesta sorpresa tan xula, que és que quan jo entro a la carpa me les trobo amb una magdalena, amb un 5 i un 0, i cantant-me, doncs, el feliç aniversari. I doncs, bueno, portaré sempre amb mi. Aquell dia vam continuar treballant amb els globus de topos de colors, no ho he dit, la meva R4 és d'Almeria i per tant doncs, aquest tot de color és així. I per continuar, ja per finalitzar la meva
presentació, la meva xerrada, doncs, us haig de dir que aquestes imatges són de l'equip. Sense l'equip, sense tot l'equip, entenent l'equip en gran, en macro, en què som tots els que formem l'equip, no haguéssim pogut atendre aquesta pandèmia de manera tan heavy com va arribar, treballant amb els EPIs, consolant a la gent dintre de la carpa amb els EPIs, donant la mà. Si no ens haguéssim protegit nosaltres com a equip, hagués sigut realment molt, molt, molt difícil. Per tant, arriba un moment en què els equips s'han de cuidar, en què els equips s'han de protegir, perquè si, com en webinars posteriors, doncs ens expliquen que hem de refer, no?, tota aquesta primària, perquè jo dic una cosa i finalitzo. Jo no vaig estudiar Medicina Família per fer atenció exclusivament Covid. La Covid formarà part de la nostra atenció segurament per sempre més, però tot l'altre, la cronicitat, les patologies noves, la gravetat, el diagnòstic precoç, la prevenció, i em deixo mil coses, l'atenció domiciliària, etc. Tot això ha de retornar amb força, i per retornar amb força hem de tindre equips potents, equips cuidats i equips que puguin treballar de la millor manera possible. Moltes gràcies, Pai. Jo surto ja? Ja pots sortir. Em puc quedar, no? Bé, mentre deixes la gent fer aquestes xerrades, tenim aquí a la Belén, a la Marga i a la Mònica, que estan fent un mural amb dibuixos de les coses que van sortint durant aquestes xerrades, no? Doncs ara seguirem amb la Puri Robles. Què tal? La Puri és metge de família de Can Vidalet. I també va ser com un moment de malaltia que no coneixíem, no? I que ens hem començat a trobar moltíssimes sorpreses, no? I tant. I tant. I aleshores, bueno, ella ens vindrà a parlar una miqueta de què vam fer, què vam haver de fer per adaptar-nos a totes aquestes coses, no? Quin objecte ens portes? Doncs pues mira, jo et dono el meu mòbil. Me'l quedo? No ho sé. En realitat, sense el mòbil, en aquells dies que tothom estava a casa seva, que es va tancar la primària, que no ens podien comunicar de manera presencial, pel mòbil corria de tot, no? Corrien protocols, corrien fotos, corria informació, i sense el mòbil segurament no haguéssim avançat. Sí, sí, ens hem liat bastant per això, amb tantes coses que teníem. Però bueno, doncs vinga, doncs ens explica... Parlarem o intentarem tornar a aquells mesos, no?, de febrer-març del 2020, i os invito a hacer ese día de torno. Nos remontamos a la última semana de enero, cuando se confirma el primer caso de COVID en Italia. A partir de ahí, las semanas avanzan a una velocidad impresionante, y tan solo en 3-4 semanas la ciudad italiana está totalmente desbordada. Los mensajes que vamos recibiendo son de carga, de tranquilidad, que en España no pasa nada, que esa última semana de febrero ya se confirma el primer caso para el mundo. Estamos en el 5 de febrero y a partir de ahí empieza una localidad que nunca habíamos visto antes. Estamos viendo enfermos con fiebre en el corazón, estamos viendo fiebre en todo. Pacientes que no cuadran con una luz que como estamos acostumbrados a ver. Sin embargo, nosotros no tenemos más diagnóstico de la gripe, porque necesitamos gripe y necesitamos síntomas. Los epidemiólogos estaban viendo que las curvas no coincidían con la gripe, que había unas curvas como nuestras, que no eran habituales. Y 2 años después se habla de un exceso de diagnóstico de gripe. Sin embargo, en aquel momento no había otra cosa. Nuestra epidemiólogos decía que lo que estábamos presenciando no era gripe, y seguro que todos tenéis en vuestra cabeza ese primer enfermo en el que pensasteis: esto es una COVID. En mi caso fue la primera semana de marzo, se visitaron 2 pacientes, el primero un chico joven con una fiebre muy alta, buen estado general, sin dolor articular, se auscultaba bien, pero bueno, creías que eso no era una gripe. La locura de aquel momento hizo llamar incluso a epidemiología y claramente nos dijeron que si no venía de Italia o no había tenido contacto con ningún vuelo italiano, no hacía falta hacer nada. Sin embargo, esa sensación de que no cuadraba con una gripe hizo que a ese chico lo siguiéramos durante toda la semana. Al día siguiente viene un paciente mayor que solo tiene tos, pero una tos que recordaba la tosferina, que casi no podía hablar, pero sin fiebre, con buen estado general, y un poquito pasaba lo mismo y volvimos a llamar.
y nos dijeron que si no tenía relación con nadie de Italia, no hacía falta seguir el caso. Durante esa semana seguimos a esos dos pacientes, el viernes el estado general seguía estando bien y los convocamos para la semana siguiente. El chico empezaba a estar afectado, le pedimos la radiografía, hacía solo 6 días que lo habíamos visitado. La radiografía fue la primera que veis, una neumonía bilateral, directamente lo enviamos al hospital. Ese chico el fin de semana ingresaba en la UCI, donde estaría más de un mes y medio ingresado. El señor, que solo tenía tos, de la noche del domingo al lunes hizo fiebre. Pedimos la radiografía, otra neumonía bilateral, también ingresó en el hospital. Ese señor falleció ese mismo fin de semana. A partir de ahí, todo lo que veíamos en el ambulatorio esa semana solo eran neumonías. Neumonías bilaterales que salían en todos los cupos y que realmente en los pasillos nos daba miedo. Y comentábamos ese miedo y la sensación, además, de que estábamos llegando tarde, de que esos pacientes los habíamos auscultado. Estaban con buen estado y, sin embargo, a la semana siguiente todos iban claudicando. Y empezábamos a pensar que en realidad tal vez nos teníamos que anticipar a esas radiografías, no esperar los 7-10 días a los que estábamos acostumbrados. Pero la semana pasó más rápida que de lo que esperábamos y ese mismo viernes ya se cerró la primaria. Nos levantábamos el sábado con la noticia del estado de excepción, del estado de alarma. En nuestro caso, a quien le tocaba atención continuada, dejó de tener atención continuada y nos derivaron a reforzar los CAP, los QAPs. Y en aquel momento casi que se nos abrió la luz. Es decir, los QAPs tenían radiografía y podíamos intentar, o como mínimo ver qué pasaba si pedíamos antes la radiografía. Contagiamos a los compañeros del QAP, de aquella guardia, y empezamos a hacer las radiografías a los 3, 4, 5 días, independientemente del estado general que tuvieran los pacientes. ¿Y cuál fue nuestra sorpresa? Que en algunos ya empezaba a intuirse esas neumonías que después nos encontrábamos tan avanzados. En realidad, aquel sábado la información nos quemaba, pero nos quemaba tanto que al final decidimos llamar a la dirección del ICS y avisar de lo que habíamos encontrado. En aquel momento el ICS nos escuchó, gracias a Dios, porque venían curvas y venían muy fuertes. Y la sensación es que el ICS lo que hizo fue, independientemente de lo que estaba en aquel momento todos íbamos haciendo, empezaron a hacer un programa, un ensayo en algunos ambulatorios que tenían radiografías y adelantaron esas radiografías, como nosotros habíamos dicho. ¿Cuál fue la sorpresa? Que los compañeros empezaron a encontrar las mismas neumonías incipientes que encontrábamos nosotros. Los ambulatorios que estaban de prueba pasaron de 20, 30 radiografías en un día a casi 600 a final de semana. Mientras aquí estaba pasando eso y mientras aquí veíamos que las radiografías se tenían que adelantar, SENCI publicó ese viernes el primer protocolo COVID en el que insistía en hacer la radiografía a los 7-10 días de la fiebre o de la persistencia de la clínica. Rápidamente pensamos que eso era lo que iba a hacer el resto de trabajadores del ICS el lunes al empezar la jornada. Y ese mismo fin de semana se trabajó en hacer el primer protocolo COVID para toda Cataluña, protocolo en el que claramente se decía de adelantar las radiografías al cuarto o quinto día, donde ya se incluía el ecógrafo para aquellos compañeros que ya sabían utilizar el ecógrafo y bueno, tenían más experiencia que nosotros en Cambidalet. Y a partir de ahí se empezaron a hacer protocolos según íbamos avanzando en la pandemia, según se abrió el Hotel Salud, se consensuó con los hospitales más importantes de Cataluña qué derivaba la primaria y qué se seguía desde teléfono y qué se derivaba al Hotel Salud. Y en definitiva, la sensación era que aquellos 2 meses que fueron marzo o abril del 2020 nunca más se repitieron. Es decir, la curva de neumonías que vimos solo en 2 meses nunca la habíamos visto antes. Una curva que no la habíamos visto antes, pero es que además en ninguna de las olas que vino después se volvió a ver. Por lo tanto, a partir de ahora, lo único que os puedo decir es que venga lo que venga, los primeros que seremos y los primeros que lo detectaremos sean nosotros y que lo que veamos no quede tapado, ¿no?, por el resto de curvas de las cosas que estamos acostumbrados a hacer. Cada día pueden salir cosas nuevas y tal vez es hora, ¿no?, de confiar en nuestra intuición. Agradecer ahora que acabo a todo el equipo de Cambidalet por compartir los miedos, por compartir los miedos en los pasillos, porque tal vez esos miedos son los que hacen que hoy estemos aquí explicando lo que pasó esas semanas. Agradecer a la gente del QAP por caer en la trampa, ¿no?, de venga, va, vamos a hacer la radiografía, vamos a hacer algo diferente, y a la gente de hospital y del SEM, porque en aquel momento todo protocolo valía y todo protocolo se compartía. Finalmente, agradecer a Arianna, a Yolanda y en su momento al conseller Gimón por habernos escuchado a un ambulatorio tan pequeño. Gracias.
Una miqueta amb la mateixa línia, no? Vam fer també totes les ecografies, no? I així tenim el Pere, que ens porta... Una ecògraf de mà. Una ecògraf de mà, eh? Molt bé. D'acord? Aquest ecògraf és, o sigui, això és una sonda i això és, o sigui, una pantalla, però també es pot, o sigui, acoplar un mòbil. Eh? I habitualment doncs, porto això a, a la butxaca i això dintre de la motxilla. I en funció del que necessito, utilitzo la pantalla perquè tinc problemes de visió, soc miop. I tot això ja ho sabies fer servir abans de... Sí, jo vaig, sí. Això va començar el 2017, aproximadament. Jo faig ecos fa 14 anys, aproximadament. I des de l'octubre, precisament, vaig tenir la sort de poder-me comprar això. Sí, sí, sí. És molt útil, sobretot perquè es pot netejar, pots ficar-ho dintre, de, si ho vulguis, i sobretot el pots portar dintre de la butxaca. Jo en dies que porto... amb una butxaca possible d'accessar això i a l'altra al mòbil o a la motxilla. Eh? Molt bé. D'acord? Doncs vinga. Són d'alguna manera els meus ulls. Sí, sí. No t'ho perdré, no t'ho perdré. Molt bé. Okay. La nostra història comença dos anys o tres abans. El 2017, una companya que es diu Laura Conangla, que és una persona excel·lent, es va doncs, llançar a formar-se amb un geni que es diu Giovanni Volpicelli, que és un italià, líder mundial en ecografia pulmonar. Llavors, aprofitant que ell estava allà, un grup de gent del grup d'ecografies de Canfic, ens vam anar una setmana a fer una estada allà i vam aprendre ecografia pulmonar doncs a nivell general, sense pensar que ens passaria això, que tindríem Covid. Quan més o menys doncs comentàvem abans, doncs van començar a haver-hi casos a Itàlia, en Giovanni ens enviava fotos totalment tapat i ens deia aneu alerta que això és molt perillós, podem prendre molt mal. I de fet tres companys van estar molt malalts, el Carles, la Pepa i l'Eugeni. De seguida ens vam adonar doncs, que començàvem a veure imatges com un vídeo que us he posat de línies B, consolidacions subpleurals i que això afectava a moltes àrees, o sigui, dels pacients i ens servia per discernir si el pacient estava crític o no i que podíem doncs, fer coses i avançar-nos una miqueta l'evolució de la malaltia. Ara ho fem servir per seguir aquests pacients. Llavors, nosaltres veiem línies B per tot arreu, d'acord? En lloc de línies A, veiem línies B per tot arreu. Va coincidir amb això que dues setmanes abans del començament de la pandèmia, dues companyes d'Igualada doncs, van fer un curs d'ecografia pulmonar que havien fet casualment, i doncs, ens van demanar si podíem formar la gent d'Igualada, començaven a obrir la carpa. Vam demanar d'anar-hi, ens van dir que no, evidentment, i vam fer un curs a través de Zoom. No coneixíem Zoom, ens vam posar, vam fer doncs, una formació a la gent d'Igualada i la gent de Sabadell. Després, al cap d'uns dies, doncs, vam decidir fer un Zoom molt més gran ens va apuntar com 100 persones d'arreu de Catalunya. Paral·lelament, se'ns va acudir a tres persones, a Laura Conangla, el David Teixidó i a mi, fer un curs online. Aquest curs, la nostra idea era fer-ho per un grup reduït. Vam convertir durant un cap de setmana casa nostra, el garatge del David, el menjador de casa de la Laura i l'estudi de casa meva, amb estudis de filmació. Vam aprendre a editar vídeos, vam fer una pila de coses que no sabíem. Vam crear un curs, el vam posar en una plataforma gratuïta i la idea era nostra, doncs això, doncs ajudar. Ens va passar doncs, que es van apuntant gent, fins a arribar actualment a quasi 4.600 persones d'aquí de Catalunya. Paral·lelament, com que som així, som hiperactius, ens vam llançar a fer-lo en castellà. El vam posar a la plataforma de la Fundació d'Atenció Primària i continua estant obert tant un com l'altre i ara tenim quasi 5.000 persones en català i quasi 6.000 en castellà de 26 països d'arreu del món. Per tant, és una bogeria. Paral·lelament també, l'ecografia és una habilitat pràctica. Per tant, se'ns va acudir fer sessions curtes amb grups reduïts. No podíem fer cursos grans. I n'hem fet com 280 i continuem fent ara. Llavors, la idea és acostar això, aprofitant també doncs, que ja hi havia centres que tenien ecògraf i que no els sabien fer servir. Llavors la idea és, la tècnica és molt senzilla, s'aprèn ràpidament i en 2 hores tu pots començar a mirar. No irradia, no fa mal, és molt útil. Després de tot això, doncs, vam començar a recollir dades
per estudiar una mica què és el que ens estava passant. I us puc dir doncs, que pacients amb plaques normals, amb símptoma, amb una ecografia sortia com a molt positiva. I encara ara estem fent moltes ecografies. Per concloure, us he passat unes imatges de companys fent ecografies i d'alguna manera el que significa això per nosaltres és que hi ha molta resistència al canvi en qualsevol cosa, hem de continuar treballant, hem de continuar picant pedra i us he posat també un símbol que per mi és l'amulet. L'amulet per mi és un nino que em van regalar d'una ballarina que es mou simplement prenent el sol, està al pati de casa meva des de Nadal del 2019. I porta 6 onades aguantades, d'acord? I ja està, que és una mica la història. Molt bé. Esperem que la primària segueixi així, no? Anem fent voltes, i veurem tirant i no parem. És sostenible, és ecològic i sembla que és resistent. Exacte. I al final no heu fet la cunya, però el curs aquest encara el podeu fer. Vull dir que allò... No l'he feta, però el curs és gratuït, es pot fer en castellà, en català, i és francament útil. Sí, sí, sí. Gràcies. Doncs bé, ara tenim la Gemma Fallo, que és infermera, i la Judit López, que venen de Montnegre, no? Hola. I que ens explicaran també un altre tema que vam tenir important, no? Que és què fèiem amb la gent, no? Que estava ingressada, que estava lleu, que no sabíem què fer-ne, no? Mm-hmm. Que s'havien d'aïllar i llavors una miqueta ens explicaran tota aquesta experiència, no? Us explicarem el projecte comunitari de l'Hotel Salut, no? Exacte. De convertir un equipament d'un hotel en un equipament de salut. Sí, sí, sí. Exacte. I ens portes una cosa que va ser molt important, no? Bueno, el termòmetre durant aquells dies ens va servir per monitoritzar les constants tant dels pacients, dels residents a l'hotel, com dels professionals, no? I el teníem present en tot moment. Sí, i també portem tots els dibuixos i totes les cartes que ens van fer els pacients com agraïment a tot l'equip que vam treballar en aquell moment al Hotel Salut. Sí, sí, sí. Clar, això també és una de les coses maques de la primària, no? De que sí. El reconeixement de la gent, no? Que ens diuen aquestes coses que realment en aquests moments difícils van ser com xulo, no? La proximitat, no? Sí, la proximitat i que la gent ens agraís tota la feina que estàvem fent, no? Sí. Doncs, l'agafo. Vols que demani això també? Sí. Bueno, per l'equip i pels professionals de salut de la zona esquerra, van començar a Montnegre, però es van incorporar posteriorment, de forma paulatina, professional d'altres equips del territori, va suposar una aventura i un repte. Vam encarar aquest procés amb una mica de, bueno, un munt de sentiments que es trobaven, no? Entre la por, el saber si ho podríem portar a terme o no, i per sobre de tot el compromís de participar en aquell moment de la pandèmia en què els professionals de primària pensàvem que tenien que continuar acompanyant a la comunitat com fem habitualment, no? I havíem de trobar la manera, i aquesta va ser la manera que vam trobar nosaltres. Organitzativament també va suposar un repte, perquè vam passar de ser tres persones per torn a ser, pues, no sé, unes 15 o més professionals per torn. Vam acabar treballant a l'hotel entre 50 i 60 persones sanitàries del SAP i després els de l'hotel d'acollida, els cuiners, els de neteja, o sigui que per nosaltres va ser un projecte important. El perfil de pacients, Judit, us explica una mica. Sí, bueno. L'Hotel Salut és un dispositiu que vam convertir l'Hotel Meliá de Sarrià en un equipament de salut. Els pacients els primers dies arribaven en ambulància i després, te'l recordes, van començar a arribar en autobús de 20 en 20, no paren d'arribar, i el primer que feien quan els pacients arribaven a l'hotel era l'acolliment per part de l'equip sanitari, feien el primer contacte, miraven les constants, i ja pujaven a l'habitació. Un cop a l'habitació estaven els treballadors socials que feien una trucada telefònica des del mateix hotel perquè no podíem tenir un contacte directe amb els pacients que estaven ingressats. Fèiem una trucada telefònica per fer un primer acolliment, que sentíssim com si estiguessin a casa, i també fer la contenció i l'atenció psicosocial que necessitaven en aquest moment i valorar quines necessitats tenien. Entre d'elles vam detectar que moltes persones arribaven amb molta necessitat de necessitats bàsiques
com és la roba, productes d'higiene... Sí, i llavors bueno, vam fer coordinació amb agents comunitaris per tal de poder vestir amb tot aquest material per poder oferir aquelles pacients que ingressaven, no disposaven del suport social necessari a fora perquè els hi portessin tot el que necessitaven ingressats a l'hotel. Mm. Alguns també van començar a veure que arribaven a nivell de salut una mica justets, amb la qual vam anar incrementant. En el primer moment no hi havia professionals de medicina a l'hotel, es van incorporar, vam haver d'elaborar l'alta perquè vam pensar que havíem de donar una informació a l'equip d'atenció primària quan adreçàvem aquestes persones a la comunitat i bueno, vam anar fent tot un ajust. En aquest moment tenim anècdotes perquè va venir un nadó molt petitet i en aquell moment no pensàvem que vingués un bebè tan petit, no? I no sabíem com pesar-lo i a la cuina de l'hotel hi havia una Thermomix i vam utilitzar, no? Després ja els companys d'altres equips de pediatria ens van facilitar pulsioxímetres de pediatria, un pesanadons, però en aquell moment bueno, vam haver de fer l'enginy. I bueno, estant a l'hotel vam viure moltes situacions complicades amb els pacients, com per exemple una dona que va ingressar a l'hotel Salut i el seu home es trobava en aquell moment a l'hospital. Des de l'hotel, els professionals, en coordinació amb la família, vam aconseguir que aquesta pacient pogués parlar amb el seu home, el qual finalment va acabar morint i la dona es trobava ingressada a l'hotel Salut i nosaltres vam intentar, la mesura possible, fer l'acolliment. Inclús un professional es va posar l'EPI i va pujar a l'habitació per donar-li una abraçada en aquests moments tan complicats. Uh-huh. I també al poble. Sí, eren vivències que ens anaven... Bueno, van unir molt a tots els professionals, tant els sanitaris com els professionals de cuina, de neteja, i s'han generat vincles molt importants, i també amb tota la comunitat, que es anava volcant en tots els moments. Vam tenir el Pol, que lluitava contra la leucèmia amb 18 mesos i que, bueno, que la sortida va ser molt festiva per part de tots, no? Teníem en compte el tema de que quan els adreçàvem a la comunitat, pues s'anessin acompanyats en el sentiment nostre de que estàvem amb ells. Inclús, bueno, pues un senyor que va comentar, no?, que l'únic que volia era arribar a casa i abraçar la seva dona i seure amb ella. I, bueno. I també ens quedem amb l'acolliment dels diferents comerços que el dia de Sant Jordi i el dia de Pasqua ens portaven detalls tant per nosaltres com per als pacients que estaven ingressats, que realment uh-huh. molt agraïts, i ens quedem amb l'orgull d'equip. Com gràcies a un treball en equip, amb molts perfils professionals, vam poder convertir el que era un hotel en un dispositiu de salut i poder atendre aquelles persones que ingressaven. Uh-huh. I amb els vincles amb la comunitat que han generat intervencions posteriors que seguim donant per créixer. Gràcies. Molt bé. Doncs gràcies. I veu, de fet, coses també amb gent que no eren de l'equip mateix, no? De l'hotel, i així també hi havia... Bueno, sí, hi havia molts agents implicats, bombers, també el personal de l'hotel, el personal del propi hotel que feia el check-in també feia... Clar, perquè vosaltres no podíeu fer check-in, no? No. Els administratius allà fent les altes, sí, no? Sí, el personal de la tele que s'encarregava de tallar les habitacions, els cuiners que cuinaven per nosaltres, els professionals i pels pacients. Sí, sí, sí. Bueno, molt bé. Va ser un treball important. Sí, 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 sí. Gràcies. Doncs moltes gràcies. Molt bé. Vostè pot estar aquí? Bueno, m'han convocat, m'han dit que vingués sí, ja. Però, bueno, de fet ja portem unes hores i aquí. I el cotxe? El pot venir amb el cotxe? No, jo sóc molt ecològica sí? I no he vingut en cotxe. No, però no sé, hauria de tenir un permís, no?, per circular aquestes hores a on? Correcte, Vens per aquí, vens per aquí. Aviam, jo t'he portat la identificació que portàvem en els vehicles en el moment de la primera onada per poder desplaçar-nos. Sí, sí, sí. Tenim aquest amb la identificació del vehicle, mm-hmm. perquè clar, si no podries anar amb qualsevol clar. Vehicle, per tant, aquest vehicle, i el permís amb el nom, no?, pel que el professional es pogués desplaçar. Sí, sí, sí. Actualment no l'utilitzem també per aparcar en zones una miqueta difícils, clar. Però
en aquell moment no hi havia cotxes que circulessin, no hi havia gent pel carrer, per tant la mobilització era molt fàcil de fer, però havíem d'anar identificats per si de cas ens paraven, doncs deien que eren personal sanitari, no? Això ens servia per a la juerga, també, no? Bueno, no estàvem per massa juerga, molt cansats, amb que no estàvem per juerga. No, molt bé. Però bueno, això és el que he portat. Doncs la Margalida ens explicarà... una miqueta, una que explicaven abans a l'hotel, no? De nens petits, no? Bé, de naixement, dels puerperis a l'ASIR. Tot el canvi que va haver-hi a l'ASIR, intentaré fer una bona explicació del que va succeir. Molt bé, doncs endavant. Molt bé. Val, doncs tal com ha dit, faré una explicació del que va ser l'adaptació a l'ASIR amb tot el tema de la pandèmia. Agrair a totes les companyes que m'han enviat totes les imatges, perquè sense les imatges no ho podria exposar, però qual cosa agrair a tothom, val? I espero fer-ho el millor possible. Bé, doncs, què dir del principi, les primeres setmanes, no? Que van ser molt crítiques perquè no teníem equips de protecció, no teníem les PCRs fetes amb les dones, amb la qual cosa... estàvem tractant amb usuàries que no sabíem si ens podíem contagiar. Per tant, va ser una situació molt difícil pel propi professional, per les famílies nostres, per les senyores, les usuàries que estàvem tractant. I vam canviar completament la manera de funcionar. La presencialitat de l'usuària a la consulta la vam deixar de tenir. Per tant, sortíem al carrer, sortíem per fer totes aquestes atencions domiciliàries. Va canviar el no ser presencial, vam haver d'utilitzar noves tecnologies, ens vam posar al dia ràpidament amb les noves tecnologies, tot i que ja ho intentaven a l'ICS de ficar-nos-hi, però ens costava. Llavors vam passar molta estona amb trucades que es feien molt llargues perquè les dones a la que contactaven amb nosaltres no volien penjar aquella trucada perquè tenien necessitat de parlar amb un sanitari i continuar aquest seguiment del seu embràs, no? Clar, els naixements continuaven. Nosaltres havíem perdut el control de les senyores que anaven a parir, però tot i així, en pocs dies ens vam posar amb tot el que tocava a l'organització de nous protocols, de nous procediments. Ens vam juntar amb diferents professionals perquè aquests procediments estiguessin adequats, no? Que hi hagués la seguretat que necessitàvem, que estiguessin amb tota la qualitat que necessitava aquella assistència, no? I com que el col·lectiu que tenim en tot l'ICS, no? Però en l'ASIR som forts, ens hi vam posar i entre tots els coneixements de tothom ho vam poder fer. Ens vam trobar que les altes de l'hospital van passar a ser de 12 hores o abans. Vull dir, les dones naixien i sortien de l'hospital en 12 hores. Clar, prèviament estàvem acostumats a les 72 hores. Això què va fer? Doncs va fer que haguéssim de planificar l'assistència en aquest domicili, doncs que fos més extensa. Vam preparar tot el material necessari que necessitàvem, vam el procediment més extens perquè vam introduir la prova del taló, el diagnòstic de malalties precoces en el nadó. Això significava fer una mostra d'extracció en el nadó, però també paral·lelament al circuit perquè aquesta mostra arribés l'abans possible al laboratori. Per tant, bueno, va ser la gestió de tots els procediments i, a més, el circuit. L'atenció al domicili es va centrar en... va haver de ser més extensa, ens centràvem en les cures de la mare, del nadó, de tota aquella problemàtica que podia ser portar a l'alletament. L'objectiu era apoderar aquesta dona amb totes aquestes cures, a la parella i a la família. Les situacions eren variants, cada família era un món i nosaltres havíem d'assessorar i enfortir aquesta dona per tirar endavant el control del nadó fins que pogués anar a la visita de pediatria al CAP. Doncs aquest control també el vam haver de fer en el mateix moment que fèiem l'assistència a la mare. Tot això va ser possible
perquè vam crear un circuit en el qual van col·laborar molts professionals i perquè els hospitals de referència ens donaven aquestes altes hospitalàries i aleshores podíem programar molt bé aquestes visites. Van tenir molt èxit perquè en realitat estàvem arribant a les dones que ens arribaven d'aquests preals dels nostres hospitals, però també vam atendre moltes dones de la privada que en el moment del postpart s'enteràvem que estàvem allà i per tant les visitàvem. També van visitar moltes dones que van fugir de la ciutat i se n'anaven a segones residències. Sabien de nosaltres, ens trucàvem i fèiem el control de postpart en els domicilis. Tenia una doble feina perquè tenies que informar d'aquell territori on es trobava sanitàriament, on es trobava actualment aquella dona, no? I la seva família. Bé, els professionals ens vam posar al corrent en seguida, ràpidament amb tot. Van haver iniciatives de moltes iniciatives, però a Granollers vam fer un Google amb uns sites, amb vídeos que volia fer tota aquella activitat grupal que la feien presencial de forma online. Ho vam aconseguir, ens va ajudar tota la família, fills, parelles, tothom va col·laborar i va ser possible. D'aquí, juntament amb les càpsules de LICS, que va ser molt important perquè portaven moltíssima informació, menys les adreces del GenCat, tot això ho vam ficar en un tríptic. Aquest tríptic a la senyora li arribava per la e-consulta, que en aquell moment nosaltres l'utilitzàvem només de prova, doncs ens la vam fer nostra aquesta eina i la vam utilitzar per portar tota aquesta informació a la dona. És cert que molta gent no entrava amb les noves tecnologies, però també deixàvem sobres preparats amb tota aquesta informació perquè poguessin venir-ho a buscar a recepció. Bé, les noves tecnologies ens van costar, però ràpidament ens hi vam posar. Sabíem que havíem de recuperar aquesta activitat grupal que l'havíem perdut, la presencial. Vam dir, ho hem de fer, entre tots ho vam fer, tothom va portar el millor del que va poder i es va començar a fer l'activitat grupal online. Llavors, tots els grups de prepart, postpart, ho vam fer online, fins i tot les xerrades dels joves també. I llavors les dones superagraïdes de que tinguessin això. També vam tenir un telèfon que funcionava tots els dies de l'any, de 8 a 8. Era un telèfon al qual la dona ens trucava, ens enviava whatsapps, podíem enviar imatges, informació. Per tant, una eina molt bona per la dona i que donava molta accessibilitat a la llevadora. És una eina que va ser utilitzada moltíssim i és utilitzada. Juntament amb aquesta eina també tenim la videotrucada. La videotrucada va anar molt bé perquè d'alguna manera ens vèiem amb la usuària sense mascareta. Llavors, tot el que era l'expressió verbal, no verbal, doncs era molt bona, no? Val, el puerperi domiciliari, la llevadora el registrava amb control remot des de casa o bé des del lloc de feina. Vull dir que es va adequar tot el que necessitàvem. Està clar que les dones van tenir una forta càrrega emocional. Nosaltres ho sabíem i havíem de fer front amb això perquè el moment que estàvem vivint era un moment únic i especial. Per tant, nosaltres sabíem que havíem d'estar allà, malgrat la inseguretat, malgrat sabíem que aquest virus estava matant molta gent, teníem molta incertesa de com anava tot el tema de la pandèmia, però nosaltres amb molta empenta, amb molta força, vam saber donar recolzament a aquestes dones i hem rebut moltes gratificacions, no?, per part de les dones. Hem estat presents amb la dona, amb el nadó i amb la família. És veritat que hem tingut inconvenients, incerteses, doncs perquè hem anat a domicilis que potser hem hagut d'anar amb la treballadora social perquè hi havia problemàtica. Hem tingut moltes escales. A l'EPI hem suat moltíssim. Adreces incorrectes que constaven en l'ECAP. Vull dir que inconvenients n'hem tingut, però ho hem fet i ho hem fet molt bé. Teniu aquesta imatge de la neu que també per expressar una mica la incertesa de quan anàvem a fer uns domicilis, i això és real, això és
un dia 6 de gener del 2020, un company es va trobar doncs, que tenia un difícil accés a una casa i hi havia problemes d'alletament i anava amb la bàscula i va necessitar ajuda dels Mossos d'Esquadra. Bé, hem sabut fer front. No teníem expertesa en pandèmies, però sí en situacions difícils i ho hem sabut fer. Ho hem sabut fer perquè tenim un objectiu de feina, un objectiu molt clar i molt ferm, que el posicionem per davant de tot. Tot això ha sigut gràcies a que hem tingut un treball en equip, un equip que ha pogut treballar conjuntament, tothom ha portat els seus coneixements, les seves experiències i això ha fet de que puguem fer tota aquesta atenció de qualitat i minimitzant el risc. Per tant, hem fet molt bona feina, hem fet una feina que ha sigut miraculosa perquè ens hem adaptat ràpidament amb tota la situació i sabem que el que hem aconseguit encara ho hem de millorar. Aquestes altes precoces les hem de continuar fent i millorant i aquesta accessibilitat de la dona que hem tingut i que no ha fet falta que vingués a l'ambulatori, doncs això ho hem de preservar. Per tant, la lliçó que hem de tenir és que hem d'estar molt a prop de les persones i hem de donar una assistència de qualitat. Què tal? Molt bé. Sí? M'he sabut explicar? Sí? No sé si m'he deixat alguna cosa, però bueno. Sí? Val, ja s'ha vist la feinada que heu fet. O sigui que... Sí, bueno, com tots, no? Sí, cadascú li ha tocat el seu i nosaltres hem fet el que hem pogut. Sí. Vale? Molt bé, moltes gràcies. Vinga. Ara esteu veient el mural que estan aquí fent, com els avenços, perquè una altra cosa de la primària que tenim és que tenim molts artistes, no? No només tenim professionals sanitaris i administratius, sinó que també tenim molts artistes i això és el que és important. Bé, ara tenim la Rosa, no? Hola. Hola, Rosa, què tal? Què em portes? Jo et porto un gorro que ha estat símbol de l'equip, de treball en equip, i que ens vam posar des dels principis de la pandèmia, i que va ser regal d'una usuària que, malauradament, ara ja no està amb nosaltres, però que ens ha unit molt com a equip i ha fet que seguíssim treballant d'aquesta forma, que és la forma que es pot arribar als objectius. Sí, el nostre era arribar a l'atenció a tota la població. Molt bé. I què us va fer? A tothom? A tot l'equip? Us vam portar per tot l'equip? Sí, teníem gorros per tot l'equip. De fet, els usuaris ens van portar també mascaretes, bates, esmorzars, berenars, tot d'agrair. Sí, sí, la veritat és que la gent ha estat molt bé, no? La població ha respost molt bé. Sí. Bé, ella ens explicarà una miqueta no, el que ens ha passat a tots, que ens hem trobat, no? que ens van canviar les coses d'un dia per l'altre. Sí. Que nosaltres érem metges de família, érem infermeres, érem administratius i fèiem allò i no sabíem fer res més. No? Era com... I no ens ho haguéssim imaginat mai. I d'un dia per l'altre vam haver de canviar moltíssimes coses. Sí. No? Sí. I és una miqueta l'experiència que ens explicaràs, de com ens vam haver d'espavilar... A readaptar-nos. A readaptar-nos super de pressa. Molt bé, doncs gràcies. Endavant. Doncs bé, per posar-vos una mica en context, l'equip d'atenció primària d'Artés és un equip rural que està situat a la Catalunya central. L'àrea bàsica de salut comprèn 6 consultoris i donem atenció a 11.500 habitants, 350 dels quals es troben en 3 residències d'avis. L'equip, en l'actualitat, el formem 40 professionals, entre professionals d'atenció a la ciutadania, infermeres, metges, TCAIs, treballadora social, llevadora i odontòleg. I disposem també a la capçalera de l'àrea bàsica, al cap d'Artés, d'una unitat bàsica de SEM. L'atenció que oferim a la població és 24 hores al dia, 365 dies a l'any. Jo us explicaré l'experiència del nostre equip, com podria haver estat de qualsevol altre equip de Catalunya. Però sí que hem d'estar orgullosos la primària perquè hem estat exemple de flexibilitat, d'adaptacions ràpides als canvis, de protocols, que no han estat pocs, de cribatges, de vacunacions. La primària no hem estat mai tancats i no hem deixat desatesos a la població. Bé, doncs ara, per explicar-vos una mica com ens vam organitzar, us diré que a l'inici de la pandèmia vam mantenir 2 centres oberts, el Cap d'Artés
situat a la zona sud i que donava atenció a aquesta població, i el consultori d'Avinyó a la zona nord i que oferia els serveis en aquesta zona. A part de poder atendre bé la població amb aquesta sectorització, ho vàrem fer també per evitar possibles contagis entre professionals. L'atenció a l'usuari la feien directament a la porta del centre i aquesta atenció la feien els professionals d'atenció a la ciutadania i amb el suport, en moltes ocasions, de l'odontòleg, la llevadora, la treballadora social i la TECAI. Vàrem crear un circuit de balisa pels productes de diabètics i material de cures. Ens vàrem posar en contacte amb les regidories de sanitat dels diferents ajuntaments i amb les oficines de farmàcia. Els usuaris es posaven en contacte amb el centre per via telefònica fent la sol·licitud del material que necessitàvem. Degudament els hi preparàvem, ho etiquetàvem i el podien recollir, en el cas de l'oficina de farmàcia, si era com s'havia fet en aquell territori, o en les dependències dels ajuntaments. Aquesta balisa era diària, si feia falta. Pel que fa a la recollida de d'altres productes de farmàcia i a la compra d'aliments i altres productes de primera necessitat en aquells pacients amb Covid i que estaven a casa i no tenien suport, la treballadora social és qui es posava en contacte amb els diferents serveis socials dels ajuntaments per poder-ho coordinar, a través de voluntaris o a través de professionals dels mateixos serveis socials. Pel que fa a la validació i renovació de recepta electrònica i les ITs, nosaltres abans de la pandèmia ja fèiem renovació proactiva, amb la qual cosa vam evitar que hi hagués aquesta sobresaturació que ja ens havia produït tant de línies com els taulells la pròpia Covid. A finals del 2020 vàrem reiniciar les extraccions d'analítiques de pacient crònic i vàrem adaptar un accés diferent al centre per a aquests usuaris, perquè no haguessin d'interaccionar amb els usuaris que venien per d'altres consultes. Infermeria va reprendre el seguiment del pacient crònic i també es van reiniciar de nou les revisions dels nens i les vacunes sistemàtiques. L'odontòleg va començar a fer també visites presencials. Pel que fa a l'atenció al puerperi i a l'embaràs, seguíem els protocols establerts. Es feien seguiments telefònics i quan calien es feien les visites presencials. L'activitat grupal que es feia presencial, prepart i postpart va passar a fer-se en plataforma online, activitat que encara es du a terme ara. Pel que fa a l'atenció als addoms, es va portar a terme per una infermera que feia la domiciliària de la zona nord i una altra infermera que feia la domiciliària de la zona sud. L'incorporació de nous professionals d'infermeria en el centre va fer que poguéssim crear una agenda de seguiment i atenció al malalt Covid en torn de matí i en torn de tarda. Vàrem crear la figura d'enllaç entre l'equip i les residències. El rol l'assumia l'adjunta de l'equip, amb comunicació pràcticament diària amb les residències, tant en festius com en caps de setmana. Aquesta comunicació va ser crucial per poder atendre les necessitats tan assistencials com de material, com de sectoritzacions quan hi va haver pacients de Covid a les residències. Pel que fa a infraestructures, vàrem col·locar al costat dels consultoris unes carpes cedides i instal·lades pels ajuntaments, que ens van fer servei al principi per atendre aquells malalts amb sospita de Covid i així no havien d'interaccionar amb altres pacients o amb els professionals mateixos del centre. Aquestes carpes actualment les fem servir per fer-hi els TARS i les PCRs. Es van incorporar a l'equip nous professionals, gestor Covid, RECO i TECAIS, per fer els cribatges. A mitjans d'octubre vàrem obrir tots els consultoris i vam oferir activitat i horari com abans de la pandèmia. I el gener del 21 va arribar la vacunació. Vàrem començar amb els pacients addom, que els vàrem distribuir i vacunar en funció de la zona geogràfica, carrer, on vivien. Més complicat va ser i ens vam haver de reinventar per anar a vacunar a les masies. En aquest cas, el que vàrem fer va ser, previ consentiment dels propietaris de la residència, citar en aquests usuaris en una masia. Es traslladaven els pacients en cotxe en aquesta masia i així podíem fer més vacunacions alhora. No havien ni de baixar del cotxe perquè els poguessin vacunar.
Al pàrquing del costat del centre, del Cap d'Artés, vàrem instal·lar un circuit de vacunació amb cotxe que li vàrem posar el nom de Vacauto. Aquest circuit estava degudament senyalitzat. Vàrem instal·lar una carpa, com la que teníem a l'altra banda, per fer les valoracions de pacients i després més endavant els TARS, i el cotxe arribava, esperava davant la carpa, i d'aquesta manera el professional d'infermeria podia vacunar els usuaris que estaven a dins del cotxe i no havien de sortir. Degudament senyalitzat, s'esperaven en aquest pàrquing els 15 minuts post-vacuna. Més endavant, aquesta instal·lació la vàrem fer servir per fer els cribatges poblacionals. Quan la vacunació es va obrir a altres franges d'edat, vàrem poder utilitzar les instal·lacions municipals dels altres pobles. La clau per poder fer aquesta gestió ha estat la comunicació que hem mantingut durant aquests 2 anys amb el SAP, els ajuntaments, les residències, les oficines de farmàcia i la SUBEC. També imprescindible aquesta comunicació amb l'equip, la flexibilitat i la resiliència que han tingut. I també, com no, el vincle amb la població, que com ja he dit abans, ens oferien mascaretes, gorros, ens portaven menjar i s'han adaptat a les necessitats que hem tingut en aquestes ocasions i a les noves agendes i noves formes d'atendre'ls. La lliçó apresa ha estat que el treball en equip és fonamental i que amb organització i planificació aquest treball és de major qualitat. Molt bé. M'ha encantat el piano, allò d'amenitzant... Era una situació distesa, sí. Era una sala, la sala 2 de gener de l'Ajuntament d'Artés. Aquesta sala és una sala polivalent que es fa servir per diversos actes i doncs, una infermera amb coneixements de música i piano va amenitzar aquella estona de vacunació. I bueno, això són d'aquells moments que queden. Sí, i segur que va fer pujar que la gent es va vacunar, sí, no? Sí. Sí, doncs moltes gràcies. Molt bé. Bé, doncs ara venen la Núria i la Mijaela. Hola. Què tal? I què em porteu? Portem fruita. Ah, que bé, no? Perquè nosaltres venim en representació del territori de Lleida i esperem que la fruita us evoqui Lleida, sí, que és el nostre territori, i que no només soni per coses com a vegades ens passa i us convidem a això, a menjar fruita. Hem de menjar fruita de Lleida, eh? Et porto el mòbil, que va ser el meu acompanyant durant tota la pandèmia. Dormir, esmorzar, dinar, sopar amb el mòbil. I em continua acompanyant. Bueno, jo també t'ajudava la gent de l'equip, també t'acompanyava i tot això, sí, no? Sí, sempre està ell. Molt bé. Doncs, què ens veniu a explicar? Doncs us venim a explicar la nostra experiència l'estiu del 2020, que va ser una de les onades que ens va marcar a la zona, i venim a compartir el que vam viure. Molt bé, doncs perfecte. Gràcies. A vosaltres. Doncs no podíem tenir millor títol que el de Lleida surfejant noves onades, perquè quasi sense adonar-nos en vam tenir una. I a Lleida ja en portem 7. Totes han set diferents, complexes, algunes més fàcils, altres més difícils, però l'onada de l'estiu 2020 va golpejar amb força el nostre territori i especialment les comarques del Baix Segrià. Pels qui no coneixeu la zona, a l'estiu, Lleida acull un gran nombre de persones que es desplacen a treballar per la campanya de la fruita. La campanya sol començar pels municipis del Baix Segrià i progressivament es desplaça cap a Lleida Ciutat, cap a Rural Nord i Rural Sud, cap a la Noguera i el Pla d'Urgell. Si ens situem a casa nostra, nosaltres representem el Centre d'Atenció Primària d'Alcarràs, que engloba els municipis d'Alcarràs, de Torres de Segre i de Soses. A l'estiu, i quan ens arriba tot aquest volum de persones que es desplacen per treballar la fruita, l'atenció sanitària al centre es pot arribar a duplicar. Cap al juny del 2020, que és el que nosaltres us venim a explicar, just ens trobàvem en aquella fase de desescalada per fases de la primera onada de la Covid,
I de cop, quan tot semblava que podíem començar a recuperar la mobilitat, doncs a les Terres de Lleida va començar una onada que ens marcaria per sempre. És difícil explicar-vos en paraules tot el que vam viure en aquella època. Ho intentarem de la millor manera que ho puguem transmetre. Tot comença cap a mitjans del juny del 2020. Estàvem deixant enrere aquesta primera onada i tota aquella por, aquella incertesa, aquella angoixa, semblava que estava donant pas a una mica de veure la llum. Però la veritat és que aquesta alegria ens va durar poquet. Portàvem setmanes ja preparant amb reunions aquesta arribada de persones que arribarien a la nostra zona. Havíem reforçat els punts d'atenció continuada amb nous professionals, s'havia incorporat per primera vegada al territori i a l'atenció primària els mediadors, Lleida Ciutat, a vegades com Cervera, Malcarràs i Serós van incorporar aquestes figures. S'havien fet reunions amb ajuntaments per tal de tenir espais preparats d'aïllament per a aquelles persones que preveiem que no podrien realitzar un aïllament de manera correcta al domicili. I tot això estava. Realment pensàvem que estàvem preparats, però no va ser així. El volum i la complexitat dels casos va superar amb escreix tot el que ens podíem imaginar. I no ens va quedar una altra. Al final el que vam fer és reorganitzar-nos. Per posar-vos una mica en tessitura i que entengueu, nosaltres som un CAP rural que consta de dues plantes. Quan vam començar amb aquest volum, que ja estem parlant ja de juny, la nostra planta baixa es va convertir en una planta d'atenció Covid. Érem tres equips de professionals, medicina, infermeria, amb l'administratiu sanitari, les TKs, el personal de neteja, que ens dedicàvem única i exclusivament a fer això. I no teníem prou mans. El volum era tal que no donàvem moltes vegades a l'abast. A Lleida, els companys de Lleida Ciutat van obrir el QAP d'urgències d'atenció primària 24 hores i així també van poder centralitzar l'atenció Covid amb aquest punt. Segur que tots recordareu les imatges a la tele, perquè vam obrir molts telenotícies amb la carpa al mig de Lleida Ciutat. Bé, fem la mirada enrere, no? I se'ns posa la pell de gallina. No? L'atenció al pacient s'iniciava al taulell, on s'intentava identificar la persona, que en moltes ocasions era una tasca ben difícil, ja que en les persones la majoria no disposaven de CIPS, no disposaven de cap document identificatiu o simplement no sabien l'idioma. Bé, un cop feta la valoració sanitària, la majoria de casos s'havia de fer una valoració del domicili per conèixer amb qui vivia aquesta persona i conèixer els seus contactes. Bé, un cop detectada aquesta necessitat de fer la valoració del domicili, teníem molt clar que sola no hi podia anar a visitar aquest domicili. I ens coordinàvem amb personal del SOC, com a policia local, o alguna companya que també en aquell moment m'acompanyava. Bé, a vegades era tot un misteri descobrir on aquesta persona vivia, ja que adreces incorrectes o inexistents, o simplement la persona no era capaç d'explicar-te en quina casa o en quin carrer o en quin poble vivia, no? Dels que cobríem nosaltres. Iniciàvem tota una investigació, preguntant als centres dels ajuntaments, preguntant veïnatges, preguntant a la policia local. Bé, al final un cop aconseguíem, anàvem al domicili i preguntàvem pels contactes d'aquestes persones. Fem la recollida de les dades i fem tot escrit a mà, perquè en aquell moment no disposàvem d'accés a tots els programes i fem tot a mà. I recollíem tota la informació que pensàvem o consideràvem que ens pogués ser útil quan arribàvem al centre dels professionals sanitaris. Telèfon mòbil, el parentiu, passaport, DNI, ni el que sigui, tot. Ens interessa i tot, telèfon mòbil, tot. Bé, un cop fèiem aquesta recollida de dades, amb el permís de la persona, entraiem al domicili per veure les condicions, perquè, òbviament, els protocols marcaven, l'aïllament s'havia de dur a terme en una habitació, disposar d'un quarto de bany per tu, i, efectivament, en la majoria de casos, no, les condicions de les vivendes eren pèssimes. Gent dormint al terra, amb matalassos, no hi havia ventilació, vivint 15, 20 persones en llocs molt reduïts i tornàvem a activar altres coordinacions amb altres persones.
teníem, disposàvem d'un dels allotjaments que, com ens va comentar la Núria, que els tenim a disposició per a aquests casos, eren la majoria. Em posava en contacte amb la persona responsable d'aquests allotjaments, comprovava si hi havia lloc per a aquestes persones, per la o les persones contagiades i pels seus contactes. Un cop, efectivament, comprovava que aquestes persones hi podien anar cap allà, ens tornàvem a una altra dificultat, i era si la persona podia traslladar-se fins a l'allotjament o no. La majoria de casos no es podia traslladar efectivament i havíem d'activar altres coordinacions per trucar a tots els serveis que teníem en aquells moments a disposició per portar aquestes persones a l'allotjament. Destacar que en moltes ocasions ens trobàvem que les persones, a l'inici potser no tant, però a mesura que es van anar coneixent les situacions, tenien molta por a acceptar l'enfermetat o tenien molta por a explicar-te on vivien, no? Per no quedar-se sense feina, perquè al final ells estaven aquí per treballar i per mantenir la seva família. I van haver tantes històries, tants relats de vida, que sabies que hi havia moments que potser amb abraçades, perdoneu, que potser amb una abraçada es podia al·lògia, però el Covid no ho va permetre. Bé, perdoneu. Bé, durant aquesta onada et donaves compte que la necessitat, l'amor i la família ja ho sabem que ens fa moure muntanyes, però vam descobrir realment que hi havia persones que estaven disposades a viure en condicions inhumanes per poder sostenir i poder mantenir aquella família que estava en una altra terra i lluny d'ells. Bé, van ser dies de llàgrimes de camí a casa, quan ningú ens veia, dies de cansament extenuat, dies on conciliar la son era impossible, però bé, volem quedar amb tots els somriures d'aquelles persones quan aconseguíem adaptar-nos a aquella persona i a aquelles circumstàncies que ella tenia i els seus agraïments. A més de tot aquest gran volum de visites i de tota aquesta feina de camp que ens ha explicat la Mijaela, cal afegir totes aquelles trucades de seguiment de la gent de coronavirus que teníem, tant dels pacients que estàvem visitant com d'aquelles llistes interminables de contactes i de positius que ens arribaven a diari. El volum era tan gran que companys d'altres territoris es connectaven remotament a les nostres agendes per tal d'ajudar-nos. En nom de tots els professionals de l'atenció primària de Lleida, us volem donar les gràcies. Gràcies a tots els companys de l'Alt Pirineu, de la Catalunya Central, de Girona, de Barcelona, de les metropolitanes nord i sud, de Tarragona i de Terres de l'Ebre. Gràcies de tot cor, perquè realment en aquells moments no us imagineu el suport que ens vau donar. Hi ha altres històries. D'altra banda, us podríem explicar totes les problemàtiques que vam tenir amb les baixes laborals. No ens allargarem massa, crec que tots en sou coneixedors, però només destacar-vos que eren persones, com diu la Mijaela, que venien sense CIP o amb un CIP provisional, en el que no sabien en quina empresa treballaven ni tan sols quin era el seu número de seguretat social. Per tant, tot això volcava una feina administrativa ingent als equips. I a més, en aquell moment no es podien descarregar la meva salut, ni tan sols tenien correu electrònic. Per tant, el volum era enorme. A més, en aquest moment no teníem un diagnòstic ràpid, no teníem els tests antigènics al nostre abast. Per tant, eren tot PCR, si teníem una sospita. I en els millors dels casos t'arribàvem 4 dies. Per tant, implicava que la persona sospita de Covid i tots els seus contactes estiguin aïllats. Ahir hi ha persones que venen a treballar. És molt complicat aquesta logística. Tot això, tot aquest treball de camp ens va fer adonar que ens faltava alguna cosa més. Teníem l'equip sanitari, teníem els mediadors que havíem incorporat, però necessitàvem treball de camp, necessitàvem algú més que ens ajudés a gestionar tots aquests contactes que ens ho estàvem fent nosaltres. I d'aquí va sorgir la idea de proposar el gesto Covid, que posteriorment es va poder incorporar a la resta de territoris cap a finals de juliol. Realment vam ser titular a la premsa, a la ràdio, se començaven els telenotícies doncs, per Lleida i per Alcarràs, vam ser l'epicentre de la segona onada.
però realment ho vam sostenir i ho vam poder tirar endavant. I nosaltres pensem que la clau, la clau ha estat una, no? I és que tots els professionals de l'equip, medicina, infermeria, pediatria, els administratius sanitaris, les TECAIs, les mediadores, el personal de neteja, les llevadores, tots tenien una tasca i una funció, i aquesta era imprescindible perquè la següent peça encaixés, i d'aquesta manera l'engranatge funcionava. Tots vam arribar a ser un, i aquesta creiem que va ser la nostra gran victòria. Bueno, i de cop arribem a setembre sense quasi ni haver pogut respirar, no? van anar succeint noves onades, no? De manera més global a tot el territori. Quan ens donem compte, tornem a estar a les portes de la campanya en la fruita. Tenint l'experiència de l'any 2020, anàvem amb molta por, però gràcies a la vacunació, als cribatges massius i al cens d'empreses i d'ajuntaments, ho hem pogut portar més controlat, tot i que van haver contagis, però va ser una altra cosa. No va superar el 2020. Bé, i no res, dir que hem batut la nostra capacitat de resiliència, que hem pogut demostrar que com a equip som capaços de superar els nostres límits realment i les nostres capacitats que eren imaginàries. I amb la onada del 2020 ho vam comprovar, que aquests límits eren imaginaris. I que sentim un orgull immens de formar part de l'atenció primària. Volem reafirmar que cal cuidar-la perquè el seu valor és incalculable. Ahir el que hem viscut no serà fàcil. L'impacte emocional i físic d'aquella onada no l'oblidarem mai, però ens quedem amb l'esforç, amb la unió, amb l'entrega humana i amb la professionalitat del nostre equip, que malgrat estar fosos, ho vam donar tot per seguir endavant. I ho vam fer junts, i això ho recordarem sempre. Bueno, no se n'has dit aquesta cosa més a dir, no? Això que he dit, no? Més que res, la sensació de la pertinent, o sigui, de la importància que té la nostra feina, no? Realment, és el pertinent que és la nostra feina, no? I això és estar... Bueno, ho tens més. Ja sempre sent una mica més. Gràcies. Bé, ara l'última, però no la menys important, no? Espera't un moment. Espera't. Vermell, verd. Ja pots passar. Ella és la Laia. La Laia ens volia portar un semàfor, però no li cabia el cotxe. I aleshores... Per què et volies portar un semàfor, Laia? Bueno, us volia portar un semàfor per... Jo vinc de l'atenció d'una zona rural, no? Que de semàfors tampoc en tenim massa, però sí que tenim molts quilòmetres i molt territori per recórrer. I el semàfor m'ha semblat que era un objecte, no? Que simbolitzava molt bé tota aquesta pandèmia, i sobretot dins de les residències, que és la part que jo vinc a explicar. No? Aquests semàfors, aquests tres colors, el verd, el vermell, el groc, que durant molts mesos, no, ens ha tingut a l'expectativa pendents de veure què havíem de fer. Clar, sí. No, la residència és un altre tema molt, molt important, no? Que a la primària no teníem tant... No ho teníem gens i ens ha caigut i hem hagut de tirar endavant, no? Bueno, suposo que com moltes de les meves companyes i companys diuen, no? Tantes situacions que potser no les teníem tant per la mà i, bueno, pues... Sí. No? La pandèmia ens ha fet mirar-les i afrontar-les. Oye, i no? Incorporar tot això, no? Que ens servirà per seguir fent la feina millor i oferir un millor servei, no? Esperem que sí, no? Que d'una cosa dolenta sempre s'entra una bona i que d'aquí jo crec que n'hem après molt. Molt bé. Ho tinc claríssim. Endavant, Laia. Molt bé. Doncs portem ja més de 2 anys de pandèmia de la Covid-19 i això ha suposat que treballar en condicions molt complicades, difícils, d'angoixa, de por. Tot i aquesta por, els professionals hem estat al peu del canó, demostrant entrega i professionalitat. En les residències de gent gran o en els centres residencials s'han emportat segurament la pitjor part.
com amb d'altres, no? La pitjor part pel fet de que les persones que hi viuen són gent molt vulnerable i que aquesta pandèmia, aquest virus de la Covid-19, ha afectat a un gran nombre de persones. Aquesta pandèmia el que ens ha aportat és una manera, un canvi en la manera de treballar. Ens hem hagut d'adaptar a treballar d'una manera diferent. Ens hem hagut de trobar en situacions que no eren gens fàcils i treballar dins d'uns EPIs que sí que ens protegien, però alhora ens feien la feina del dia a dia molt més carregosa, molt més incòmoda, molt més calorosa, com hem dit, treballar tantes hores dins d'aquelles granotes era bastant insuportable. Tot i això, hem sabut gestionar aquesta incertesa i aquesta por i fer la feina que ens tocava. Aquesta situació d'emergència sanitària que s'ha viscut arrel de la Covid-19, el que sí que ha posat de manifest és la gran vulnerabilitat de l'equip residencial, no? Del sistema residencial que hi havia, que tot i fer molta tasca, molta feina, doncs tenia algunes mancances. I el que sí que hem vist és que era molt necessari que hi hagués una integració entre serveis. I l'atenció primària, en aquest cas, ha liderat una mica aquesta coordinació. Com veieu a les imatges, ja hem dit que semàfors per la zona no en tenim gaires, però havíem de fer molts quilòmetres perquè portem moltes residències. Les residències estan ubicades al llarg de tot el Pirineu i havíem d'anar molt carregats perquè des de l'atenció primària també es feien tots aquests cribatges que eren constants, no? Des de l'atenció primària hem fet in situ sectorització dins de les residències, aquests colors, no? El color vermell, el color groc, el color verd, que constantment ens indicaven què havíem de fer, com havíem de diferenciar les zones, la zona neta, la zona bruta, posar els residents que estaven contagiats dels que no ho estaven, i això d'aquí fer-ho una mica sobre la marxa també. Hem donat suport a les direccions dels centres, als seus professionals, i també hem impartit formació tant relacionada amb la Covid-19, com han dit abans els companys, no? Com aquestes granotes ens les havíem de posar, que era prou fàcil, però retirar-les de manera segura per evitar més contagis. I també hem fet altra formació als professionals de les residències, tot amb l'objectiu de que aquestes persones puguin oferir una atenció més holística, més segura i de més de qualitat amb aquestes persones que atenen, amb aquestes persones vulnerables, amb aquestes persones grans. També hem organitzat trobades virtuals entre els residents, entre les persones que viuen a la residència, els seus familiars, també entre els professionals de l'atenció primària i els professionals de les residències. Unes trobades virtuals que ens han servit per testimoniar l'experiència viscuda durant tot aquest temps. I la veritat és que ha sigut una de les experiències molt interessant i molt emotiva. Des de l'atenció primària també el que hem fet és fer reunions setmanalment i interserveix, no? En les que hi participava l'atenció primària, CatSalut, vigilància epidemiològica, els serveis de drets socials, salut pública, reunions que eren molt interessants i on es feia un seguiment de tota la situació que hi havia a les residències per tenir-la d'alguna manera actualitzada. Quantes zones verdes hi havia, quantes zones grogues, quantes persones teníem aïllades, amb tot el que això d'aquí també comportava, perquè dins de les residències la infraestructura és una i a vegades haver de sectoritzar era complicat. Moltes persones les havien de traslladar a altres centres, a altres residències, moure-les de la seva habitació, de la seva casa, de la seva llar, que on tenien tots els seus objectes i tot el que els feia sentir còmodes, no? Però dins d'aquestes reunions, que han sigut molt, molt, molt interessants i molt productives, crec que hi falta un actor important. I és que hi ha un actor que no hi era i crec que no pot no ser, que és les residències, perquè les residències també tenen moltes coses a portar i moltes coses a dir. La pandèmia de la Covid-19 ens ha portat moltes coses dolentes, això d'aquí no ho podem pas obviar, no? Però de tot el dolent n'hem de treure alguna cosa positiva i una de les coses positives és que dins de les residències es fa una tasca imprescindible, una tasca essencial i que tenen cura d'un col·lectiu molt vulnerable com és la gent gran. Aquesta pandèmia ens ha portat restriccions, confinaments, aïllaments, contagis incontrolats, morts. Tot i això, hem sabut trobar el costat positiu i el que sí que ens ha demostrat aquesta pandèmia és que tots els professionals, tots, som importants.
des de la infermera de l'atenció primària a la infermera de la residència, des del metge de l'atenció primària al metge de la residència, els equips directius de la residència, tot l'equip tècnic de la residència, els gerocultors, els tecais, l'equip de manteniment, el de neteja, el de bugaderia, el de cuina, tots som importants. I el que sí que hem pogut comprovar és que si fem un equip entre serveis, un treball conjunt, entre interserveis, interdisciplinari, tot surt molt millor. Els inicis de la pandèmia de la Covid-19 van ser durs en molts aspectes. Només fa falta escoltar els companys, però tots ens hem reinventat i hem sabut tirar endavant situacions complicades. Dins de les residències, per la vulnerabilitat d'aquestes persones que hi viuen, doncs segurament també ha sigut molt dur. Molts contagis, massa morts, moltes morts. La situació es descontrolava, hi havia moltes mans i molts cops no podíem fer tot el que volíem. Tiràvem endavant amb pocs recursos humans, amb pocs recursos sanitaris, materials. Moltes vegades la gent oferia les seues mans, la bona voluntat, però sense saber res més, només amb aquesta voluntat d'oferir les mans i a veure què podien fer. Però havíem de conèixer nous circuits, nous protocols, eren constantment canviants. El que sí que ha quedat molt clar és que necessitem un treball interdisciplinari, hem d'estar tots units i que aquesta relació que hem iniciat amb les residències és una relació que ha vingut per quedar-s'hi, perquè és molt important. És molt reconfortant que des de les residències, les direccions i els mateixos professionals et diguin que se senten que els tenim en compte, que se senten acompanyats, amb complicitat amb l'atenció primària. I això és molt reconfortant. A mi m'han arribat a dir moltes vegades que per primer cop han sentit com algú entrava a casa seva però per oferir-los una mà estesa, una manera de treballar col·laborativa que feia molt temps que venien reclamant. Ja ho veieu, pandèmia, persones, colors, uns colors que durant tota la pandèmia han estat presents i que ens han tingut a nosaltres atents per saber com havíem d'actuar i com havíem de procedir. Verd, vermell. Fins ara hi ha hagut molt caos, molt vermell, el color vermell, el color del perill, el color de l'alerta, el color de les prohibicions, però el que volem és que aquest semàfor canvi de color i passi al verd. El verd, el color que s'associa a la salut, a l'esperança, al que tot anirà bé. No sé vosaltres si ho sabeu, però en teràpia de colors, el verd simbolitza coses, representa el verd s'utilitza per alleujar el dolor, té un efecte regulador i estimula les defenses del cos, que li permeten combatre els refredats i els virus. El verd s'interpreta com un símbol d'energia, de desenvolupament. És el color de les coses positives, denota desig de canvi, d'empatia, d'obertura, de voluntat de comunicació, de màxima satisfacció, de continuar treballant conjuntament, de calma, de tranquil·litat, de normalitat. I aquest és el color que volem, el color verd. I volem que es quedi estàtic al semàfor per molt de temps. Sí, no? Ja seria hora, sí. No? Esperem que es quedi un temps que ens quedi no? Castellà Verde. Hem après tots molt, sí, perquè la veritat és que bé. De tots en treu coses bones. Doncs moltes gràcies, és molt interessant. Bé, totes les històries han sigut superinteressants, no? I bé, també hem patit pèrdues, no? Durant la pandèmia, no? Hem perdut pacients, hem perdut companys, hem perdut familiars. I aleshores, s'ha realitzat un vídeo una mica en homenatge a tota aquesta gent que ens ha deixat i que trobarem molt a faltar, no? I aleshores, doncs, ja teniu el vídeo.
tenim el mural, no?, que han fet aquestes superartistes, no? I bé, una miqueta, ens heu d'explicar una miqueta què és el que voler, que he volgut transmetre aquí, aleshores de... La Belén, que està més acostumada a parlar, no? És una sorpresa, veure com, no? Aquesta, que ens coneixem així de fer, de treballar, i després ens feu aquestes coses tan xules. Bueno, doncs, el primer de tot, que estem molt contents d'haver pogut participar d'alguna manera de... d'aquesta jornada i d'aquest record, no?, i de totes aquestes experiències. I el que hem pretès és reflectir el que d'alguna manera estàveu explicant vosaltres, val? Des de la situació viscuda a Igualada, d'acord, amb el tema de les residències, com els avis estaven, no?, en una foscor i buscant la llum, l'experiència de l'hotel també, que va ser una, bueno, una experiència molt, molt bonica, no?, i molt, molt ben viscuda per part de tothom, la desesperança dels professionals, el desànim, el cansament moltes vegades, no?, que també ens ha acompanyat, els que ens han deixat, que estaran sempre al nostre record i que els tindrem present a com els estels, els aplaudiments de, també dels primers mesos als professionals i els missatges de tot anirà bé dintre de, no?, aquesta barreja de situacions molt negatives i moltes coses tristes, però ara també aquesta voluntat i aquest desig i de sobreposar-nos i de superar la situació. El que ens explicaven dels parts de la feina de l'ASIR, els parts a casa, l'acompanyament a casa prematur, l'atenció telefònica també, que hem de dir, perquè no podíem veure els pacients com ens hagués agradat. Totes les mesures de protecció, els guants, els butos. De fet, ens ha faltat temps per dibuixar un professional amb tot el vestit, i el que costava posar-se'l al domicili i anar amb el poço, la Mònica explicava, i de vegades sortia si plovia i ja t'havies posat tot, i plovia i deies ara el paraigües amb el poço, no? I després la quantitat de tests i de proves i de més que, bueno, que ens han acompanyat durant tota aquesta pandèmia. I de fons aquesta imatge de surfegem la situació, que també vol tenir un missatge positiu, no? Quan dèiem, i ara que fem la cara, li fem la cara enfadada, li fem espantada, li fem... I la Mònica va dir, bueno, com jo, mascarilla, diu, és mal, perquè no, dona com vertigen, però sabem que hem de superar, i hem estat treballant doncs, al ritme que ens anàvem marcant moltes vegades els esdeveniments i amb l'ímpetu que també posàvem nosaltres, no? Però sense saber massa bé moltes vegades la cara que posar. I aquest és el conjunt. Ah, i molt important, molt important, l'Institut Català de la Salut, la nostra primària estimada, doncs present en tot moment i protagonista. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Bé, no sé, hem tingut unes històries super, no?, super... xules, per humanes, no?, de molt de les persones, de l'esforç de les persones, no? És, realment és una cosa molt... No, encantat d'estar aquí, no? I de... Bueno, i que la setmana vinent en tenim més encara, no? La veritat és que suposo que com els que estan mirant-nos a través de YouTube o des d'online, no? Jo crec que ens han fet emocionar. La veritat és que m'heu fet emocionar i ja m'havia emocionat preparant-ho, però no sé, explicat en primera persona les vostres vivències, el que dèiem, no? Tenim uns professionals extraordinaris a la institució. La primària som bàsicament el talent dels nostres professionals, tenim poca tecnologia, tot i que anem augmentant, i en augmentarem segurament més perquè volem donar més valor afegit, però tenim un talent professional extraordinari que l'hem de saber aprofitar, que crec que ens faltava, que hem passat molt i ho havíem d'explicar, no? Hem passat moltes dificultats, moltes... hem perdut professionals i també aquest vídeo que els hi hem dedicat, no? perquè el sentim a prop nostre i creiem que era molt important també tenir-los presents en aquest moment, no? Però amb tota aquesta empenta, amb aquesta il·lusió, amb aquesta motivació que realment ens heu transmès, així podem fer el que vulguem, de veritat, és que tinc aquesta sensació que la primària, la nostra potència és aquesta, que tenim aquests professionals i aquests equips al darrere vostre, no?
i que tenim un futur, jo crec que molt esperançador. Des de la direcció tenim moltes ganes de fer coses, ho veureu en el quart webinar, i amb aquests professionals segur que, vaja, que ho farem, sí, que ho farem molt bé. Jo penso que s'han de cuidar aquests professionals, sí, sí, no? Totalment, que és el més important, no? Que, perquè, clar, tot aquest esforç té un límit, no? I llavors, que és la sensació que tenim, no? De que els equips ja arriba un moment que estan tots molt al límit i que necessitem cuidar, no? Sí, intentarem, farem el millor que puguem. També tenim a l'últim webinar, explicarem una mica com cuidar-nos i com cuidar els professionals. Perfecte. Moltes gràcies a tots els que heu vingut, els que esteu fora. Penseu que aquesta feina, que ells han vingut aquí a representar uns equips, però aquests equips representeu a tota Catalunya i no podíem venir tots, evidentment. Per tant, doncs, heu vingut uns quants en representació, però representeu a tots i tots els equips que ara ens estan mirant. I també les vostres direccions de SAP, de DAP, la direcció de comunicació, que s'ha implicat moltíssim, totes les imatges que heu vist, tothom s'hi ha volcat. I esperem que aquest volcatge doncs segueixi en els propers i sobretot en l'últim i en aquesta mirada cap endavant. I ens farem una foto ara, si us sembla, tots. I res, fins a la propera, els que esteu fora. I endavant.